Bon dia a tots i totes, senyora consellera, senyor alcalde, senyora diputada. Gràcies per acompanyar-nos en un esdeveniment que per a nosaltres, per a Escoles Solidàries, és un motiu d'una celebració d'alegria i volem compartir-lo entre vosaltres. Bé, en un dia de celebració d'aniversari cal fer un breu recorregut del trajecte d'Escoles Solidàries. Ho celebrem a Xàtiva, lloc de presa de decisions que marquen la nostra identitat com a ONGD, on tenim la seu i en aquest edifici carregat d'història que ens ha cedit l'Ajuntament i la Mancomunitat de la Costera. Gràcies. Estarem ben a gust. El PES, Programa d'Escoles Solidàries, ara en el nom de Xarxes, que desenvolupem des de la seva creació allà per 1999, va venir a ser l'embrió de la nostra associació i va venir a donar continuïtat a la iniciativa que va sorgir com un dels fruits del programa Nosaltres serem la seva veu, del Fons Valencià per la Solidaritat. Quan un grupet de seus voluntaris, docents, en la seva gran majoria, es van plantejar a la vista de l'experiència viscuda en diferents països d'Amèrica Central, com ser efectivament la veu a la nostra societat dels companys més desfavorits en el qual s'havia conviscut, concretant així a través de la seva tasca professional els seus compromisos solidaris. Aquest programa, Xarxes, és una experiència consolidada que sustenta el treball de sensibilització com a línia bàsica de treball de la nostra entitat al llarg dels anys i que ja estem adaptant-la al nou marc internacional que venen a definir els ODS, Objectius de Desenvolupament Sostenible, en aquest camp. En el temps, l'experiència va anar creixent, definint i consolidant-se fins a reunir avui a un col·lectiu ampli de professionals i persones compromeses en l'educació i la solidaritat de diferents comunitats educatives valencianes, que han treballat en cooperació amb altres en Nicaragua i Guatemala. Diversos projectes i multitud d'activitats en aquests anys han anat enfortint el col·lectiu, aportant-nos aprenentatges, creant una estimulació pròpia, acrescentant, en fi, la nostra capacitat de gestió i incidència social en el seu àmbit. Finalment, recollint aquestes experiències i recursos generats, considerem oportú fer el millor compliment dels nostres fins, constituir-nos com a entitat jurídica plena a partir de novembre del 2009. Estan reconeguts en el registre d'associacions de voluntarietat com a agents de cooperació internacional de la Comunitat Valenciana, també inscrits en la EFI, en la Coordinadora Valenciana d'ONGDs i el Servei Voluntari Europeu. En el camp d'educació per al desenvolupament, Escoles Solidàries treballa des dels seus orígens promovent i organitzant programes com el de Xarxes, cursos bàsics de formació del professorat en col·laboració amb els CEFIRES, el programa Intercanvis d'Experiències Educatives en Nicaragua i Guatemala, jornades d'intercanvi d'experiències educatives entre els docents valencians, creació i dinamització de xarxes, trobades d'escoles en valencià, la SAME, activitats i tallers sobre els ODS en múltiples centres de tota la Comunitat Valenciana. En cooperació amb ADIS a Guatemala i ADIS en Nicaragua i en Guatemala, hem donat suport des de mitjans del 90 a la incorporació a secundària i batxiller a centenars de xiquets i xiquetes a través del nostre programa de beques. Hem contribuït a la millora de la salut escolar, a la construcció de pous d'aigua, sanitaris i cuines escolars. Hem donat suport a l'escola col·laborativa i responsable
en l'entorn natural a través dels horts escolars i biblioteques. I especialment hem iniciat el procés de presa de consciència i incorporació a l'escola de xiquetes i xiquets amb necessitats educatives especials, donant suport a les seues famílies i conscienciant als educadors i a l'administració educativa a Guatemala. Escoles Solidàries és, doncs, jurídicament una ONG relativament recent, però que, no obstant això, reuneix de fet una dilatada i fecunda experiència en el camp de la feina educativa i solidària. A l'agrupar tot un equip professional que des del voluntariat ha acreditat una àmplia trajectòria en aquesta línia que es remunta, en molts casos, a mitjans del 80 i que es defineix com una associació no governamental per al desenvolupament, sense ànim de lucre, de caràcter privat i amb vocació internacional, de promoció de l'educació en els valors de la solidaritat, del voluntariat i de la cooperació al desenvolupament, independentment de qualsevol instància social, religiosa, política o sindical, democràtica, transparent e inclusiva, compromesa en la lluita contra la pobresa i en la plena implantació dels drets humans a totes les persones i que busca contribuir relacions d'equitat en l'organització social, especialment en els col·lectius més desfavorits i xarxes de diàleg i col·laboració entre persones, institucions, entitats i col·lectius de tot el món en vista als mateixos fins. Escoles Solidàries compleix 10 anys com a entitat arrelada en l'àmbit educatiu de la Comunitat Valenciana, gràcies a la feina col·laborativa i voluntària dels seus socis, gràcies al suport dels ajuntaments del nostre entorn, com Aielo Malferit, Sira, Asp, Elx, Boquirent, Sagunt, Ontinyent, Xàtiva, espero no deixar-me ningú, perdó, Universitat de València, Diputacions de València i Castelló i Generalitat Valenciana. Gràcies a les entitats a les que ens units objectius comuns com Escola Valenciana, la Coordinadora Valenciana d'ONGs, Xarxa en Clau. Gràcies a les expectatives i aprenentatges viscuts a Nicaragua i Guatemala, però especialment gràcies als docents que dia a dia implementen els valors d'una educació més solidària en els seus centres educatius. Valors que venen enunciat en el decàleg d'Escoles Solidàries, com a reflex del clar compromís que assumim a l'entendre l'educació com a l'eix transformador capaç de crear canvis en les nostres comunitats educatives a través de la presa de consciència i sensibilització de tots els agents que la formen. Gràcies.